Bueno, desena edició, però com un costat volíem tornar una mica als orígens. Ja vam fer un menú festiu de Sant Daniel del segle XIV al primer sopar medieval, molt diferent realment al que fem ara. I ara fem aquest menú, al final li han posat la regulació de l'alimentació al món monàstic medieval, que és el tema vinculat amb les jornades, i hem agafat doncs, aquest àpat festiu del diumenge de Pasqua, que es celebraven a la catedral de Tarragona, no? A la Seu de Tarragona, 1330 aproximadament. Què passa? Que aquí els professors, el doctor Riera, la Montserrat Coberó, ens han trobat un menú que està totalment documentat, val? Ja us ho explicaran ells, però està tot escrit, inclús el servei, com havia de ser el servei, com havia de ser l'àpat. I llavors el menú que hem dissenyat doncs, és aquesta gallina en olla, la cansalada, el moltó en ast, i sí que ens han permès unes llicències al postre, perquè el postre tornava a ser, com el primer any, les neules, amb el vi piment, i en aquest any el que l'hem substituït doncs, per aquest taronjat, que és un experiment que jo crec que agradarà molt als comensals. El sopar d'avui realment és un sopar que tenim preparat, un sopar medieval, que és el dinar del dia de Pasqua del canonges del capítol de Tarragona de 1331. El canonges era una autèntica élite dintre del clergat, se consideraven eclesiàstics i també senyors, tenien cada un escuder, i per tant menjaven, consideraven que tenien dret a menjar d'una manera molt més elevada i arreglada que els monjos, que tenien com a finalitat espiritual la contemplació i la vida contemplativa. El canonge, la seva funció era bàsicament la pastoral, és a dir, predicar, administrar els sagraments i cuidar la catedral. I com a compensació tenien dret a una vida més còmoda, una vida més arreglada i a una taula molt més privilegiada. Per tant, podem dir que els canonges eren uns comensals il·lustrats, innovadors i exigents en aquest sentit. Per tant, el que avui menjarem realment no és el que menjaven els canonges cada dia, ni molt menys el que menjaven els monjos el dia de cada dia, ni la gent pobra. Realment és un menjar privilegiat. Molt bé, aquest menú d'avui, que ens ha comentat Antoni Riera, que era el d'un dinar del diumenge de Pasqua al voltant de 1331, és un menú força complet i que ens mostra les característiques del que era la cuina de les festivitats i la cuina que podien gaudir les classes més elevades de l'edat mitjana. Els canonges, però també els comtes, vescomtes, alta noblesa, etc. I es basa fonamentalment en plats de carn. Comencem amb un brou de gallina, amb una sopa on la gallina és l'ingredient principal. El primer plat, vale, és una sopa de gallina. És una sopa de gallina que és molt, molt curiosa, sense verdures, eh? És gallina i el fetge, vale? I també porta huevos duros, canela i pebre, d'acord? Vull dir, és que la gallina està bullint-lo bastant de temps, bueno, ahí en ese tiempo dijeron que la gallina se volía 30 minutos, pues es imposible, ¿no? Que la gallina es una carne bastante dura, ¿no? Por tanto, yo meto a bullir durante 3 horas como mínimo, para que se quede muy, muy tierna. Y después de que faccio, también meto a bullir el feche. Y una vez que el feche esté bullido, yo saco y hago que es una picada con el feche, sobre todo el feche cuinado. Vale, que ha fet la prova del feche crudo y lo único que hace es se separa el ou duro i el fetge se separa i no enquadra bé, no? Per tant, és el fetge amb la gema d'ou, la clau, la pebre i canela. Seguim amb un tros de cansalada, que era un element molt present en la majoria dels àpats medievals, també de la gent de classes més mitjanes i baixes, era un element bàsic de la dieta, i després anem cap a una recepta molt opulenta, que és el moltó, el corder, a l'ast, que a més va acompanyat d'una salsa especiada, una salsa pebrada, on el pebre és l'ingredient principal, però que l'acompanyen també una sèrie d'ingredients, com el rovell d'ou per espessir, com la canyella, com el gingebre,
per donar-li un sabor més, més complet, més rodó, amb més matisos. I de segon no tenim que és una cansalada, que ni, tampoc no hi ha receta, solo dizia cansalada i ja està, cansalada sí o sí. No, però que ha fet és cuinar durant 6 hores perquè sigui molt, molt tierna, no? Que no té nada que ver con bacon, és cansalada, cansalada, ¿vale? I una vegada que s'ha cuinat de tanto tiempo, el que fa és cortar un trocito i a la brasa tal qual, res més. El motor és una peça, bueno, ja, que ja havíem fet ja un par d'anys o més, no? El motor és a l'aix, ¿vale? Ja hacemos la picada, o que és amb llema d'ou, açafrán, etc. No? I poc a poc vamos pintando. El motor és entre 16 i 17 quilos, no? I tarda normalment unes 9-10 hores a fuego lento i se queda tierno, no? És un plato curioso i després viene la salsa amb tot el gras que surt del, del motor, d'ahí ho hago la salsa. Ojo, que és una salsa que en ese tiempo es como una crema, como si fos un aioli. Bastante espesa y fuerte, sobretot amb les especies. Que la idea és tal igual servir com servíamos en esa época. És el que és el motor del plato, la salsa a parte, i a parte cortarem el que és el motor a fer de tot el món. Vull dir, tal igual com ho hacíem. No, el pan també és curiós, no? És una harina especial que és molt difícil de encontrar avui en dia, sense levadura tampoc. El que utilitzem en vez de levadura, jo utilitzem cervesa, que és el que hacíem uns moltíssims anys atrás. I el sucre tampoc, utilitzem la miel. Vull dir, és curiós i sobretot el pan tenia que ser blanco, que és el que comia en aquesta època. Pues jo feia un pan redondo per a cada quatre. I després entrarem a la part dels postres, on hi haurà un vi especiat, que és el vi piment, una barreja de vi, on s'hi macenen tot un munt d'espècies, que això podia dependre en part de la butxaca de qui l'estava preparant, en part de l'habilitat del cuiner, si tenia un cuiner i ho estava preparant un cuiner, i també una miqueta dels gustos personals de cadascú o de cada família. I aquest vi piment, aquest vi especiat, acompanyarà unes postres que estan formades per una base de farina, com una base de pa molt subtil, molt lleugera, i a dintre hi ha un farciment molt especial que els nostres comensals descobriran avui i que realment és deliciosa. Ve a ser, per simplificar-ho, el plat es diu taronjat, i ve a ser com una confitura de pell de taronja amb mel i espècies, on el gingebre, per exemple, agafa un protagonisme especial. La veritat és que és absolutament deliciós. El postre és el més curiós de tots. Vull dir, és una pasta que tampoc havia recet en aquesta època, no? És una pasta feta amb ojo, amb harina, llemes de huevo i aceite. Ojo, sense aigua i sense levadura. Res, eh? És molt, molt curiós. I després va rellena amb una confitura de laranjas, que és, bàsicament és la pell, moltíssim miel i moltíssimes espècies. Sorprende moltíssim. Y después hacemos, bueno, como se dio aquí en la época ahora, ¿no? Como ravioli. Pero pensar que la pasta es muy difícil de elaborar. Porque no es una masa de pan, ni mucho menos. Y después va de leno y lo que hace es frigirla y de seguida meter con sucre moreno y canela molida.